Aquesta ha estat una gimnàsia important que s'ha complementat en fer i en construir. Nosaltres se'ns donava també bons per fer oposició, però no per governar. Jo sempre he pensat que tenir ideologia, tenir fonaments, si ets capaç de conjurar el sectarisme, que és una malaltia a la qual has de tenir anticossos, si saps conjurar el sectarisme, tenir fonaments és bo, perquè permet arribar a acords amb amples majories. I això és el que hem fet en els àmbits que ens hem mogut. Hem tingut acords amb sectors que mai ens han votat, que jo espero que ara ens votin, però si no ens voten igual. És a dir, es pot construir aquestes alternatives. L'esquerra ha de governar per a tothom. Això no vol dir que hagis de fer com la dreta, perquè aleshores ja hi ha l'original, no siguis una fotocòpia. Pots governar des de l'esquerra per a tothom. Si no ets sectari, si busques el millor parer, si saps escoltar i construir plegats. Aquest ha estat, per mi, el secret Girona, a Iniciativa. Ha estat el secret local. Hem estat construint voluntats.